I avui els veïns d'Altafulla han decidit, amb un 83% de vots a favor, formar part de l'Associació de Municipis per la Independència. En total, hi han participat el 13,88% de les gairebé 4.000 persones convocades a les urnes. 453 han votat a favor i 91 en contra, 4 en blanc. Aquest Ajuntament del Tarragonès ha estat el primer a celebrar aquesta consulta. En la votació hi han pres part els majors de 16 anys i també la població immigrant. Poso? Sí.